Fer del teatre una eina de reinserció. Aquest és un dels objectius de la primera fira de teatre de les presons de Catalunya que es fa al centre penitenciari de Lledoners de Sant Joan de Vilatorrada. Un dels aspectes innovadors de la iniciativa és que durant un mes i mig els espectadors que assistiran a les obres de teatre, xerrades i d'altres activitats que s'hi faran seran veïns de Sant Joan de Vilatorrada. És a dir, el món exterior coneixerà de primera mà que més enllà de les reixes i els murs de seguretat de les presons hi ha vida i voluntat de tirar endavant. I l'única manera de que les presons facin la seva funció, que és rehabilitar i reinserir els que per el delicte que van cometre estan complint penes de privació de llibertat, és intentant que el món exterior i el món interior tinguin interrelació i interconnexió. Una de les maneres més creatives, més joiosa, probablement és la cultural. Pels interns, participar en aquest certamen els permet evadir-se per unes hores de la seva realitat i tenir un públic de fora de la presó els motiva per fer que la societat percebi amb normalitat el món penitenciari. Es la forma de achicar distancias, de hacer un puente entre ustedes que están allá y nosotros que estamos aquí, y el arte, el teatro, es un canal, un vínculo que todo lo puede. La iniciativa també vol servir per introduir als centres penitenciaris catalans les bases d'una modalitat d'educació no formal que afavoreix el procés d'inserció i reeducació dels interns a través de la motivació i la superació personal.